Ets la millor professora d'orquestra. Adeu! Ayudarnos cuando lo necesitaba. Y también gracias por habernos dado una clase durante aquellos dos años. No te vas a conocer, pero me hubiese agradado que te conocí así. Sospeso y móvil. Gràcies per tot el que ens has fet. Ensenyament. T'estimo. Música. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Dolors, per ensenyar-nos a tocar el violí. No hi ha ningú en el món que sàpiga ensenyar-nos a tocar el violí. Gràcies. Esperem que un altre dia vinguis a visitar-nos perquè el primer dia que vam veure sabíem que ens canviaries la nostra vida. Compareixes aquest vídeo perquè ens has ensenyat com tocar el vídeo. I tot el que ens has ajudat a fer. Moltes gràcies. Adeu. Hola, Dolors. Gràcies per tot l'esforç que has fet per nosaltres. T'estimem molt. Gràcies per ensenyar-nos a tocar el violí. Et trobarem a la safata. Gràcies per ensenyar-nos a tocar el violí. Moltes gràcies, Dolors, per tot. Ens trobem a faltar. Adéu. Gràcies per ensenyar-nos per tot el que ens has ensenyat. Gràcies, Dolors, gràcies per ensenyar-nos. Gràcies per ensenyar-nos a tocar el violí i el violoncel. I també te faltarem trobar quan no ens faràs classe. També et farem trobar, papa, i gràcies molt per ensenyar-nos a tocar el violí i el violoncel. Moltes gràcies, Dolors. Feia un orquestra amb tu. Adéu, Dolors.
Gràcies per les coses que ens has ensenyat. T'estimem molt. Hola, Dolors. Gràcies per ensenyar-nos totes les coses que sabem. Moltes gràcies. T'estimem. Dolors, gràcies per ensenyar-nos tot el que sabem. Mai t'oblidarem. T'estimem. Adeu. Dolors, gràcies per tot. Adeu. Dolors, ets la millor. T'estimem molt. Et trobarem a faltar i gràcies per tot. Gràcies a Dolors per ensenyar-nos tot el que sabem. Ets la millor. T'estimem. Una abraçada ben forta. Adeu. Hola, Dolors. Et volia dir que et trobarem a faltar i que gràcies per tot el que ens has ensenyat aquests anys. Hola, Dolors. Et trobarem a faltar aquests dos anys i gràcies per fer-nos ensenyar a tocar el violí i el violoncel. Gràcies, Dolors. Sempre estaràs dins del nostre cor. És la millor professora d'orquestra del món. Gràcies per tot, t'estimem molt. Conarte, o en nom de l'Anna, et dono les gràcies per tota aquesta energia que has donat, que has fet superfeliç a tots aquests nens i nenes i ells també t'han fet feliç a tu. És a dir, que guanyar amb felicitat és guanyar amb qualitat de vida i que així segueixi. Un petonàs! Hola, Dolors. Poca cosa tenim a afegir amb tot el que t'estan dient fins ara. I que hauràs d'anar veient. Només agrair-te la feina que has fet aquí a l'escola amb aquests nanos, la possibilitat que els has ofert de tocar instruments que potser ells fora d'aquí a l'escola no tocarien mai. Els has fet feliços, els has fet sentir motivats i això no té preu. Moltíssimes gràcies i esperem veure'ns aviat per algunes contrades. Bé, Dolors, aquest any no hem pogut trobar-nos aquestes estones de violí i violoncel, però aquest temps que he estat al teu costat m'han demostrat que ets una persona molt autèntica i molt vàlida. T'agraeixo enormement tot el que has fet per aquesta escola i per aquests nens i de ben segur que tots han estat molt feliços per haver estat al teu costat. Un petonàs. Adéu, Dolors. Hola, Dolors. Només dir-te que ja te trobo a faltar i que no sé què farem sense tu i bé, que tinguis molta sort. Hola, Dolors, guapa, què tal? Mira, ja fa molts anys que ens coneixem i sempre és un plaer treballar amb tu. Ets una gran persona, ets genial, ets divertida. Ets alegre. Estic seguríssima que aquesta nova etapa que comences t'anirà genial i et desitjo el millor. I sobretot que siguis feliç fent el que més t'agrada. Les portes del Valdiri sempre estaran obertes i nosaltres continuarem treballant molt dur amb aquesta tasca tan maca que vam començar ara ja fa més de 3 anys. I res, només dir-te que et trobaré molt a faltar. Bé, millor dit, que et trobarem molt a faltar. Així és que...